Tenim exemples de petits productors de formatges, de melmelades, de vins, d'oli, i creiem que cal potenciar tot això. De quina manera podem potenciar? Quin és el principal problema? Doncs que aquests petits productors moltes vegades se'ls està aplicant la mateixa legislació que els grans productors. Cal adaptar-ho perquè tinguin més facilitats i cal incentivar-ho amb incentius fiscals. Hem de procurar donar suport a la tendència que ja notem, que és que cada vegada més joves que en un altre moment haguessin abandonat casa seva per dedicar-se a altres feines, doncs volen continuar la tasca dels seus pares al camp i ho hem de recolzar. També hem de recolzar la tasca que fan els pagesos mantenint el medi ambient dins de les seves finques. Els focs de l'Empordà són un exemple de com abandonar terres que ràpidament són ocupades per vegetació fa que moltes vegades aquests incendis siguin incontrolables. Si aconseguim fixar població rural, també podrem indirectament lluitar contra el foc. I creiem que tenim un país molt bo per produir productes de qualitat, productes que cal consumir. Jo avui he anat aquí a Pau a comprar productes i mentre estava a la botiga han entrat tres francesos. Resulta molt curiós perquè l'he preguntat a la botiguera i m'ha dit sí, és que bàsicament ens venen a comprar francesos. Jo crec que cal canviar aquesta tendència, informar la població que comprant productes locals, donant suport a aquests pagesos, el que estan fent també és fer país. És que no s'estigui, o sigui, que s'estigui pagant molt pocs diners als pagesos i després siguin els intermediaris que s'emportin el preu. Per tant, també el que volem incentivar és altres sistemes de comerç al mateix lloc on produeix el pagès, i també aquestes, afavorir les normatives que facin que el pagès pugui ser el transformador de la seva pròpia producció i afavorir xarxes de consum de proximitat per eliminar intermediaris que moltes vegades són el que encareixen aquest tipus de producte. Es pot perfectament comprar a pagès a uns preus molt raonables on realment estàs pagant la feina d'aquella gent, d'aquell pagès. I estàs, doncs això, consumint local, consumint de qualitat, consumint de temporada i ajudant doncs, a que el país econòmicament tiri endavant. Perquè creiem que la gent que s'estima la terra ha de poder viure de la terra. I el que ens està passant en les nostres comarques és que cada vegada estan desapareguent més i més els espais que teníem riquíssims d'agricultura per tot això que ens han explicat, per aquesta tipologia d'agricultura, però també per l'especulació. S'han utilitzat molt sovint molts espais que abans eren utilitzats per produir aliments i aliments de proximitat com a elements d'especulació. Aquestes no són les comarques gironines que nosaltres volem. Nosaltres creiem que necessitem unes comarques en les que l'agricultura sigui un dels elements dinamitzadors d'allò que parlem, per exemple, quan parlem de turisme responsable. Aquí l'alimentació, la gastronomia de quilòmetre zero té les arrels també amb una agricultura de proximitat. O també quan parlem del medi natural i parlem de la protecció dels espais naturals. Protegir els espais naturals no està renyit en absolut amb un tipus d'agricultura que no defensi allò que sí que defensem nosaltres, que seria...